Yeah.
Can Coll és una masia que inspira tranquil·litat i cultura. Per sobre d'aquesta construcció s'aixeca una torre amb un rellotge de sol. Des d'aquesta torre es pot veure un jardí fantàstic. Jo sento que Can Coll és un símbol del nostre poble i m'agradaria que algun dia ho fos per tothom. Em sembla un espai meravellós del nostre poble. És un espai perfecte per descansar, per jugar i també per passar-hi una bona estona. Al costat hi ha un bosc que em fascina i sempre tinc ganes d'entrar-hi i perdre'm per gaudir de la natura. També és un bon lloc per escoltar el silenci. El bosc de la Sillassa és un lloc on m'ho passo molt bé. Quan vaig, tanco els ulls i em sento com si estiguessi connectada amb la natura. Sento els cants dels ocells i les fulles movent-se d'un costat a l'altre. Per això és el meu lloc preferit del meu poble. M'agrada el meu poble és un bosc de pins i alzines que hi ha darrere casa meva. És un lloc de calma per mi, ja que l'únic que se sent és el murmuri de l'aigua i el cant dels ocells. El meu lloc preferit dins del meu poble és un roure situat en un camí de terra, a prop d'una casa molt antiga, de fa més de 7 segles. És un magnífic lloc per descansar després de fer-li una llarga passejada al meu gos. El roure és gran, majestuós. És de tronc fort, robust. Les seves fulles de color verd marronós li donen un aspecte calorós a l'ambient, com si fos estiu. El Mirador és un lloc molt bonic, molt agradable i molt tranquil, i per això l'he escollit. Quan hi vaig, em relaxo molt passejant i jugant amb els amics i la família. Això és el que m'agrada més, però a vegades porto una llibreta i escric històries, poesies... És a dir, és un lloc que em va bé per inspirar-me.
Thank you.
en filosofia, mai mare, așa, mai și mai noastră. E o chestie pe care tu nu poți să de câmp, de flori, de țară, de asta estică și din Europa, de acolo. Să merge, e o treabă așa. Noi, țiganii ăștia care suntem pe aici așa, tot timpul încercăm să facem creierul, să vedeți, nici mai, nici mai așa. Ne plăcut acasă. Dar ăștia nu înțeleg. Nu înțeleg toată chestia asta. Politică și merge, nu contează. Bani, înțelegi? Bani. Banii nu contează. Ai mă, asta e mașină, ai tot ce casă, bă, dacă n-ai bani, n-ai nimic, bă. Mai era o chestie pe care nu știu, bă, puțin. Și niște ani, palită. Filosofía.